I com podeu veure, mireu, em falta una banya. I sabeu per què em falta una banya? Doncs perquè estic buscant algú que digui mentides. Si trobo un nen que digui mentides, aquí baix, a l'infern, em posaran l'altra banya que em falta. Sí, tinc totes les vostres cartes, però no us les penso tornar. Fins que algú de vosaltres em porti un estel de Nadal. I si no, no hi ha cartes. Vull l'estel de Nadal ara mateix. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. No toquis! Hola, bona tarda, senyores i senyors. Bona tarda. Aquest és un informatiu especial per a grans i menuts. Ja som 90, jefa. Ara què hi ha? Segons fons de la policia local, s'estan intentant resoldre les misterioses desaparicions d'estrelles de Nadal que s'han produït a totes les llars de la comarca. No només han desaparegut de les cases, sinó que també han desaparegut dels comerços i magatzems de tot el món. Uala, passa, està arriba. A veure, calla. Dels observatoris astronòmics ens informen que no es veu cap estrella al cel, per la qual cosa estem que si no apareix cap, els Reis d'Orients no es podran guiar i no podran dur els seus regals als nens arreu del món. Senyores i senyors, això és una veritable tragèdia per a tots. Tan sols ens queda una esperança. A veure, quina esperança. S'ha sabut que de fonts ben informades, en el lloc de les estrelles s'hi ha trobat un paper amb una endevinalla. Un paper. Mentre deixem que la policia investigui, ens quedem amb uns Ja minuts vaig, musicals. un moment, ja vaig. No t'escoltis! Veniu cap aquí! Veniu! Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a 57 Chevrolet. Jingle bells, jingle, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.